Aquest és el lloc. Què et sembla? M'agrada. No hi havia estat mai. Quines vistes. Sí. Aquí solia venir de petita. Ens quedàvem mirant l'horitzó i ens imaginàvem la vida de les persones que passaven. Inclús a vegades em vaig arribar a imaginar coses de la meva pròpia vida. Ah, sí? I què t'imaginaves de la teva vida? Sí, m'ho vols dir, clar, si no, no passa res. Saps aquells moments en la vida en què tot pren sentit? No exactament. Vale. Aquest any la meva vida ha canviat molt. M'han passat moltes coses. He començat la universitat. He aconseguit la meva primera feina. He agafat la meva primera borratxera. Ha passat lo de la meva germana. No sé, és com que tot està anant molt ràpid i estic una mica confosa. Però què et confon? Nil, tu què sents? A què et refereixes? Uau. Que incòmode. Oblida el que acaba de passar, vale? Julian. Julià, no vull oblidar-ho. Per què? Perquè jo sento el mateix. Vas en sèrio? Sí? I per què t'apartes? No sé, estic nerviós.